Ahir van començar les 24 hores esportives que fem en el poble. És que és la primera vegada que es fem. Sí que és de veres que fa molts anys es van fer unes jornades esportives, crec que de 12 o 13 hores, però bueno, aquest any hem volgut tirar per tot lo alt, hem tingut 8 equips i bé, esta temporada estem a punt d'acabar. Ara estem presenciant una de les semifinals on participa Alqueria, que està el partit molt renyit, i bé, la veritat que molt contents per el resultat obtingut. I la setmana que ve aprofitarem també per tindre jornades esportives de pàdel. Volíem juntar-ho esta setmana en les 24 hores, però també les fetges que són i tal, faltaven equips per apuntar-se al pàdel i van dir, bueno, pues per la setmana pròxima hi haurà pàdel masculí i femení. Les 24 hores estan realitzant-se així en el poliesportiu municipal, hem posat fora unes food trucks per a que la gent pugui menjar, van tancar la piscina municipal ahir a les 12 de la nit per a que els jugadors puguen gratuïtament disfrutar i refrescar-se un poquet de l'aigua. Els quintos avui han oferit també esmorzars, tenim el xiringuito, en fi, inclús els xiquets, els xicutius també han tingut uns jocs per a d'ells, fets per a d'ells, també puc gaudir en companyia i en família, i al final jo penso que són jornades esportives, però és una més lúdic per a tot el món, així que crec que este poliesportiu compleix prou els requisits per poder passar un cap de setmana molt complet en l'Alqueria d'Asnar. Donar-te les gràcies per este quadre tan preciós que has fet i, pues no sé, contamos un poquet alguna anècdota pintant el quadre o algo que et va inspirar, no sé. Home, és que jo sempre he sigut a la... No, encara que visc al món. Ja. Jo tenia 6 tios o 6 tios i cosins. I un pare era 8 de famílies de germans. 8 germans? 7 germans de germana. I 6 en vivia així. Molt bé. Sí, clar, pues sempre tenies relació. Et portes en el cor, aquí. Està molt guapet. El posarem ahí baix a l'entrada del poble i res, pues, donar-te les gràcies públicament. Hala, muy bien. Sí, ha sigut el preludi, diguem, de l'activitat que anem a començar ara cultural de l'Alqueria d'Asnar. D'ací un mes justetet, un paquet menys, tenim ja les festes patronals i a partir d'este cap de setmana ja tenim alguna activitat. Avui, quan s'acaben les 24 hores, també anem a fer la presentació dels quintos. La setmana que ve arrenquem en la volta dels Moreres dels xiquets, una carrera que fem, els jocs aquàtics, estan també el dia dels quintos, que es farà. Continuem en dimonis rafolins que van a fer els correfocs i entrem en seguida en la setmana gran de les festes patronals. Així que jo penso que les 24 hores ha sigut l'inici de les festes de l'Alqueria d'Asnar.
nit, bona vesprada. Bueno, em presente, jo soc Hugo i avui vaig a presentar este sarau dels Quintos, ¿vale? Estic nerviós, aunque no ho parega, jo estic acostumbrat a pujar-me a un escenari, però avui és diferent perquè m'han fet la volteta pel poble i estic sent com una persona important, així que, bueno, intentaré baixar un poc els nervis i presentar-vos la nit d'avui. Així que, bueno, avui ens reunim en esta vesprada tan especial per celebrar un esdeveniment nou per al nostre poble, la presentació dels Quintos. Aquest acte simbolitza el pas de la joventut a l'edat adulta, un moment clau en la vida dels nostres joves. És un moment per celebrar, reflexionar i mirar cap al futur amb optimisme i esperança. La festa dels Quintos és una tradició arraigada a la nostra història de l'Alqueria d'Asnar. Generació rere generació, els joves d'este poble han esperat amb il·lusió el seu dia. Un dia que marca el final d'una etapa i l'inici d'una nova. Els Quintos són el futur del nostre poble, els que continuaran amb les nostres tradicions i valors. I per això és tan important celebrar aquesta jornada amb ells. Molt bé. Un poc de rotllo, molt bé. El nostre estimat poble, l'Alqueria d'Asnar, té una història rica i plena de tradicions que ens fan únics, des de les nostres festes patronals fins als costums que hem heretat dels nostres avantpassats. Cada detall forma part de la nostra identitat i ens ompli d'orgull. I ara, els Quintos tenen l'honor i la responsabilitat de continuar amb aquesta herència, aportant la seva frescor i alegria. Però, més enllà de la festa i la diversió, aquest és també un moment per a unir-nos com a poble, per a compartir moments de germanor i per a enfortir els llaços que ens uneixen. Els Quintos són l'exemple viu de la vitalitat i l'esperit col·lectiu que caracteritza l'Alqueria d'Asnar. Amb la seva participació activa demostren que la nostra cultura està més viva que mai
i que té un futur prometedor. I per als nostres veïns i veïnes, us convido a unir-vos a aquesta celebració amb el mateix entusiasme que els nostres quintos. Rebem-los amb els braços oberts, participem en les activitats i deixem-nos contagiar per la seva energia i ganes de passar-ho bé. Junts farem que aquestes festes siguin memorables i que el nostre amor per l'Alqueria d'Asnar i la nostra cultura brille més que mai. Sense més dilació, ara sí, passem al presentar a cada quinto. Té 18 anys i va néixer al poble, filla de Mar i de Michel. Quan era menuda, ho he dit bé, Michel? No. Com es diu? Michel. Ah, que és Miguel Ángel. Ah, Miguel Ángel. I em poseu així paraules tècniques. Vale. Té 18 anys i va néixer al poble, filla de Mar i de Michel. Quan era menuda no parava mai quieta. A dia d'avui va començar a estudiar segon de batxillerat social i continua ajuntant-se en la mateixa colla del poble que quan era xicoteta. La primera, Gisela Blasco Linares. Va ser espectacular, Jo li ho he dit antes d'així, li dic, tia, com Madonna, és ahí espectacular. Té 18 anys, el següent, té 18 anys, és nascut al poble i de xicotet era el nen del castell inflable a casa. Aquest any comença a cursar el primer any de carrera, ADE, a la Universitat d'Alacant, però seguirà vivint al poble i continuarà amb la seva passió, que és el futbol a l'equip Ciutat d'Alcoi. Amb tots vostès, Hugo Espí Munera. Qué presentació, Un castell inflable a casa, tio. En este poble sou... Bé. Continuem amb la propera quinto. Té 18 anys, nascuda al poble i de xicoteta era molt presumida i anava fins i tot a comprar amb vestits de boda. Actualment va estudiar azafata de vol i encara que no estiga molt per ací, sa casa sempre serà al poble, així que per a ella el més important en esta vida són els amics i la família. Amb tots vostès, Sílvia González Linares. Lo de presumida m'ho crec. És de veres. I per acabar, presentem a la última de totes. Té 18 anys i veraneja tots els estius a l'Alqueria. Filla del nostre conegut Changorra. És espectacular, que sou èpics, tio, en este poble. Mira que hi fa així. Bé, fill del nostre conegut Changorra. Després m'expliques per què el nom. Ara em diu, és el meu cognom. Jo flipe ja. De xicoteta sempre anava bambant amb la bicicleta. A setembre comença a cursar el primer any de carrera de gestió i administració pública a la Universitat d'Alacant. A pesar de ser mig morera, no passa res, gaudís d'aquest poble i el sent com a família. Amb tots vostès, Joana Silvestre Corchado. I aquests són els quintos d'este any i gaudiran i dirigiran les nostres festes. Recordeu quan éreu xiquets i miràveu els quintos dels anys anteriors amb admiració, somniant amb el moment en què vos tocaria a vosaltres? Doncs eixe moment ha arribat. Ara és el vostre torn de ser els protagonistes, de viure la festa amb intensitat i de crear records que duraran per sempre.
Sabem que porteu setmanes, fins i tot mesos, preparant-vos per a aquest moment, organitzant actes i, per descomptat, planejant alguna que altra sorpresa per a tots i totes nosaltres. I estem segurs que amb el vostre entusiasme i dedicació fareu que aquestes festes siguen les millors de totes. Bé. Crec que les pauses les faig bé per l'aplauso, Bé. Aprofiteu cada instant, balleu fins que els peus vos diguen prou. Canteu les nostres cançons a ple pulmó i, sobretot, gaudiu de la companyia dels vostres amics, familiars i veïns. Feu que cada racó del nostre poble s'omplia de rialles, música i alegria. I crec que ara vosaltres voleu dir unes paraules, així que arrimeu-se i llegiu. Mare de Déu, Com es nota que encara no heu begut. Bona vesprada a tots i a totes. Volem expressar el nostre més sincer agraïment a l'Ajuntament de l'Alqueria per confiar en nosaltres, el Quintos d'enguany. Ens sentim honrats de poder organitzar aquesta festa tan especial i continuar amb aquesta bonica tradició que ens uneix com a poble. També agraïm de cor a totes les persones del poble que avui esteu assistint a la nostra presentació. El vostre suport i entusiasme ens dona encara més energia per preparar un dia inoblidable per a tots. La vostra presència significa molt per a nosaltres. A més, volem recordar-vos que el 13 de setembre podreu arreplegar el vostre tiquet per a la festa. És important que tots el tingueu per a gaudir junts de tot el que hem preparat. Esperem veure-vos el 14 de setembre per a viure un dia ple d'alegria, tradició i, sobretot, fer poble. Estem segurs que serà un dia per al record, on celebrarem junts com només Alqueria sap fer-ho. Ens veiem a la festa. Fem poble i gaudim d'aquest dia tan especial, que amb tant de carinyo hem preparat per a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. Per així molt bé, Vale, pues. Bueno, l'Alqueria d'Asnar es prepara per a les festes patronals amb il·lusió i entusiasme. I és que aquest bonic poble no es mereix menys. Ho dic per experiència, que sí sempre ho doneu tot. I donem pas, per últim, a un vídeo que ens han preparat des de l'Ajuntament de l'Alqueria amb molta il·lusió. Dins, vídeo.
Ara donem pas al nostre convidat d'honor, Juan Senabre. Ell ens ha regalat al poble un quadre pintat per ell, un quadre que reflexa l'amor que li té al nostre poble. Juan té una vida molt arraigada a l'Alqueria d'Asnar, els seus tios sempre han viscut al poble, ell regentava l'empresa Marquestil en Muro de Alcoi i va fer una empresa a l'Alqueria de fer draps. Però deixem que ell mateix siga el que ens conte tot allò i rebem-lo amb un fort aplaudiment. Juan Senabre. Bona nit a tots i gràcies i m'alegre d'estar ací en companyia de tots vosaltres. Jo, encara que he viscut en Muro, perteneix més a la cria que a Muro, perquè tota la família ha viscut, la família paterna ha viscut sempre en la cria i tenia un apodo, que encara a voltes m'ho diu algú, tu eres Pelegrina. Sabíeu l'apodo? I sempre estava lligat perquè jo tenia 6 tios així i cosins i sempre hem tingut molta relació, saps? I avui m'alegra molt d'estar entre vosaltres, saps? I vos admire per l'entusiasme que teniu per preparar les festes, saps? Cosa que en altres puestos no està. Saps? I què més volien? I sempre he estat a disposició de la cria, saps? I a part de que per assumptes de faena també vam fer una borrera així, que va durar el que va durar, i què més? Vull dir que sempre he tingut relació amb la cria, per familiar i per tot. Bueno, gràcies a la vostra atenció. I us agrairé que em considereu un alt criero més. Gràcies, Juan. De fet, el quadre podeu veure'l en l'Ajuntament, l'hem vist abans i és xulíssim, de veres. Juan, enhorabona per la feina, T'ho n'hi ha que dir-ho. Bé, donem pas ara a l'alcalde, que també vol dedicar unes paraules al poble, però sobretot als quintos d'aquest any. César. Estimats veïns i veïnes de l'Alqueria d'Asnar, ens trobem avui davant d'un moment molt especial. Avui presentem els nostres quintos, els joves de 18 anys que amb la seva energia, il·lusió i compromís assumeixen un paper protagonista en les nostres festes patronals. Aquesta presentació no serà sols una tradició més, sinó un reconeixement del lloc tan important que els nostres joves ocupen en la vida de l'Alqueria d'Asnar. Vosaltres, quintos, sou el futur, però també el present d'aquest poble que tant estimem. Cada any, l'Alqueria confia en els quintos per a mantenir vives les nostres tradicions, i enguany no serà diferent. De fet, serà més especial que mai. Les festes d'aquest any estan carregades d'un significat especial, ja que estem treballant amb determinació per fer d'elles un punt d'inflexió en la nostra història. Estem compromesos en recuperar l'esplendor de les nostres arrels. L'Alqueria d'Asnar té una història rica i plena de moments que ha definit la nostra identitat. I és responsabilitat de tots, però especialment dels més joves, assegurar que aquesta història continua evolucionant i enriquint-se. Aquest any, concretament el dia de la vespra, rebrem 2 personatges clau en la història de l'Alqueria d'Asnar. Són el tio Josep i la tia Anna, els senyors que fa quasi 600 anys van firmar documents dels terrenys del poble amb pobladors que hi havia a l'Alqueria de Rafal Blanc. Des d'aquest any, el tio Josep i la tia Anna ens donaran pas a les festes patronals. Però
El que fem ara és només el preludi d'un esdeveniment encara més gran i significatiu, si cal. D'ací 2 anys celebrarem el 6è centenari de la nostra Carta Pobla, un document que marca el naixement oficial del nostre poble i que representa el nostre dret a existir com a comunitat, amb la nostra pròpia identitat, costums i tradicions. Aquesta fita és una oportunitat única per a mirar enrere, valorar el camí recorregut i projectar-nos cap al futur amb força i confiança. Estem treballant intensament per a fer que l'any del 6è centenari siga un any especial, un any que quedarà per sempre en la memòria col·lectiva de l'Alqueria d'Asnar. I vosaltres, els quintos d'aquest any, sou la primera generació que es posarà al capdavant d'aquesta preparació. El vostre entusiasme i implicació seran fonamentals per assegurar que aquestes celebracions, tant les d'enguany com les del nostre 6è centenari, siguen inoblidables. Per aquest motiu, us anime a viure aquestes festes amb intensitat, amb el mateix fervor que van viure els vostres avantpassats, però amb la frescor i l'alegria que vos caracteritza com a joves. Participar en aquestes festes no és només un dret, és també un deure, perquè a través de la vostra implicació que les tradicions es mantenen vives i es transformen en el temps, adaptant-se a cada nova generació sense perdre la seva essència, pense que és molt important. Recordeu que sou hereus d'una història que ha sigut escrita durant segles, però que també teniu la capacitat i la responsabilitat d'escriure els pròxims capítols. Les vostres accions, la vostra energia i la vostra passió determinaran com recordem aquests moments dins d'uns anys. Sereu en part protagonistes el dia la Volta a les Moreres, com no el vostre dia també, el dia dels Quintos. També participareu el dia de la vespra, amb el passacarrer, amb el tio Josep i la tia Anna. Sereu part del jurat del concurs de carrers. Estareu al pregó de festes, a l'ofrena al nostre patró Sant Miquel, la missa, la processó. Per això, estimats quintos, vos demane que porteu la vostra joventut com a bandera, que sigueu els guardians de les nostres tradicions, perquè també els que impulseu cap al futur sou vosaltres. Esteu cridats a ser protagonistes d'un any que, sense dubte, marcarà un abans i un després en la història del nostre poble. I finalment, vull recordar-vos que aquestes festes són per a tots, per als joves, per als majors, per a les famílies i aquells que, encara que ja no estan amb nosaltres, sempre viuran als nostres cors. Feu que cada moment compte, que cada rialla, cada ball i cada acte es convertisca en una part indissoluble de la nostra història comuna. Visca l'Alqueria d'Asnar i visquen els Quintos. Bé, ha arribat el moment d'acomiadar-se d'aquest acte. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-me a presentar això. Un plaer tornar sempre a l'Alqueria. I desitjar-vos a tot el poble que tingueu unes festes amb molt d'èxit, que les pugueu disfrutar amb molta intensitat i no oblideu mai que si l'Alqueria ens fa algo especials és la gent, la cultura i la nostra tradició. I dit això, visca l'Alqueria d'Asnar i visquen els Quintos. Bueno, ara, ja per acabar, anem a donar un detallet a Juan per el quadre que m'ho ha regalat, tan bonico. Hem pensat en fer-li un detall. Vinga, Juan. Fíjate. Això m'ho penso jo. I ara, doncs, els Quintos, tenim un detall per vosaltres. Vinga-ho.
Ara sí, ja hem acabat. Bona nit a tots.